no podem entendre l'èxit de l'esport català que tenim ara sense entendre els grans noms de l'esport català als anys 10, als anys 20, però també sobretot les persones que potser sense haver aconseguit excel·lir a nivell de títols, amb la seva feina, amb el seu dia a dia, van crear un teixit social. Doncs em van iniciar quan es va fundar el Club Patim Voltregà. L'equip, que eren tots de casa, vam guanyar dues lligues, dues Copes d'Europa, tres Copes del Rei. Estanislau Besora és un emblema del Centre d'Esport Súria. Va ser a través d'aquí que va jugar amb el Súria, que llavors va passar a jugar al Manresa i del Manresa al Barça i a la selecció nacional. La gràcia del nostre esport és que està connectat amb les societats, amb les ciutats, amb les poblacions, amb els municipis. I aquí tenim les proves gràfiques.